Fundat l'any 1903 com a sindicat dels dependents del comerç i la indústria, el CATSI va esdevenir un puntal d'organització sindical d'esquerres de la República i un nucli logístic de la rereguarda durant la Guerra Civil. Per això, quan les columnes franquistes van entrar a Barcelona, se'n van endur 180 saques plenes de carnets personals, fotografies i correspondència de guerra, que ara conformen l'exposició Els papers del CATSI, memòria recuperada, al Castell de Montjuïc. Tot aquell material que no tinguera noms i adreces de persones no resultava interessant mantindre i, per tant, o bé es feia pasta de paper o bé es destruïa o bé es venia a tercers. I els documents que contenien noms i dades personals acabaven formant part del fitxer immens que encara se troba a Salamanca. Un arxiu amb què els tribunals de la dictadura van perseguir i represaliar les persones i empreses que havien estat fidels a la República. De fet, només un 10% dels documents requisats al CATSI fa 70 anys han tornat finalment a Barcelona. Un dels afiliats més joves de l'època era Joan Escuder, que carnet en mà ha volgut remirar uns documents que no pensava veure mai més. Jo tenia molts de documents que vaig cremar, i alguns no els vaig cremar perquè estava al camp de concentració a Barcarès, a França, i abans de venir aquí els vaig enterrar a la platja perquè era molt perillós determinats documents. I esclar, em sorprèn veure doncs la quantitat de documents que es van salvar. La passejada per l'exposició permet entendre l'estructura, l'acció i l'evolució de la maquinària repressiva de la dictadura i alhora reconstruir els 110 anys d'història d'una entitat que encara avui continua activa a Barcelona.